Em dic Maria. Aquest matí, el meu millor amic Mohamed i jo hem marxat d'excursió amb els nostres companys de la classe al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Mohamed i jo estàvem acabant de dinar quan de sobte, darrere d'uns arbres, vam escoltar un soroll estrany. Què és aquest soroll? Ens hem apropat una mica i al fons hem vist aquestes petjades. De quin animal deuen de ser? Mira, Maria, aquí sembla que algú ha menjat. Hi ha restes de castanyes, bresques de mel i unes banyes que semblen unes banyes de cérvol. Però quin animal deu menjar tot això? Mira, Mohamed, en aquell arbre. A l'escorça hi ha unes marques d'urpes. I allà, darrere de tot, hi ha una ombra, l'ombra d'un animal. Quin animal deu de ser?